Doncs molt bon vespre, benvinguts i benvingudes a la Biblioteca de Catalunya. Per la Biblioteca és un honor i un plaer acollir avui la presentació de la Fundació Robert Gerhard, que han impulsat tota una sèrie de gent vinculada no només a Robert Gerhard, sinó també al patrimoni musical. Gent amb molta empenta que ha volgut prendre aquesta iniciativa que ha de servir per donar més impuls a la nostra cultura, a la nostra música i al personatge de Robert Gerhard, que encara que no ens agradi, no és tan conegut com hauria de ser pel que va representar. La Biblioteca de Catalunya, pels que potser no ho sabeu, és un dels centres on es troben fons de Robert Gerhard, juntament amb Valls i amb Cambridge. En el cas de la Biblioteca de Catalunya vam tenir la sort que Robert Gerhard va ser bibliotecari de la secció de música des del 1934 fins a començaments de l'any 39, que ell estava a París i li van dir que millor que no tornés per les possibles represàlies, i ja es va quedar i se'n va anar a instal·lar a Cambridge. La biblioteca, el que tenim, és part d'aquest llegat de la seva feina professional, la documentació i d'aquelles coses que va impulsar quan va ser bibliotecari de la secció de música de la Biblioteca de Catalunya. Val a dir que, entre moltes altres coses, també una mirada internacional. L'any 36 es va organitzar a Barcelona, gràcies a Robert Gerhard, entre d'altres, el Festival de la Societat Internacional de Música Contemporània. Estem parlant de gairebé fa 100 anys. És a dir, hi ha tota una sèrie d'accions, a banda del Gerhard compositor, que requereixen un coneixement i un reconeixement. I jo crec que la Fundació, justament, i sobretot coneixent a la gent que hi ha darrere, que té molta empenta, els quals estan aquí en molt bona part, doncs ben segur que contribuirà amb aquesta difusió. Per tant, la Fundació ja sap que té el nostre suport per tot allò que calgui, que hi creiem en aquest objectiu i res més. Simplement reiterar les gràcies per acompanyar-nos avui en un dia que tots hem de celebrar amb la presentació d'una nova fundació com és la Fundació Robert Gerhard. Passo la paraula al Xavier Bosch, que conduirà l'acte. Gràcies. I benvinguts a un dels edificis més bonics que tenim a la ciutat i al país per aquest acte que ha de ser important i emocionant com és la presentació de la Fundació Robert Gerhard. Per centrar el tema i per parlar del personatge, de la Fundació i de per què som aquí avui, m'acompanyen dues de les persones que més en saben de Robert Gerhard, que són l'Edmond Colomer, que és el president de la Fundació Robert Gerhard, i en Carles Duarte, que és lingüista i poeta. Començaríem per una pinzellada biogràfica d'en Robert Gerhard, per bé que gairebé tots els que som aquí ho coneixem. Bon vespre i moltes gràcies per assistir avui a aquest acte de presentació de la Fundació Robert Gerhard. Avui aquesta pinzellada biogràfica l'havia de fer, tal com consta en el programa, l'Oriol Pérez i Treviño, que ha estat biògraf de Gerhard, està malalt i per tant no ens pot acompanyar, i aquesta pinzellada per a la qual no estava preparat la faré jo. I per tant el que faré és una mica per no allargar-me, perquè realment la biografia, la vida, l'obra de Gerhard dona per molt temps d'explicacions, de reflexions. El que faig és simplement una síntesi que llegeixo. Com ha dit la directora, se suposa que tots coneixem qui és Robert Gerhard i amb més o menys profunditat, però val la pena repassar, recordar les dades fonamentals. Ell neix a Valls, el 1896, fill
de pares, el pare que es dedicava al comerç del vi. Per tant, el seu pare era alsacià, el seu pare era suís i la seva mare era alsaciana. Ben menut l'envien a estudiar a Munic, però per raó de la Primera Guerra Mundial ha de tornar. Segueix els seus estudis i les seves relacions amb músics i compositors de Catalunya, però la seva inquietud com a compositor el porta a trobar aquell professor, aquella persona que pugui orientar la seva vocació. I n'hi havia una molt significativa per tots nosaltres, que és en Felip Pedrell, que va ser el seu primer mestre i per al qual va mantenir una devoció durant tota la seva vida. Però Felip Pedrell, evidentment, era un personatge polifacètic, musicòleg, animador d'alumnes com, que sabem molt bé, Granados, Albéniz o el mateix Gerard, en la recerca musicològica, però no tant professor de composició. Ell buscava una projecció cap al més enllà, cap al futur. I la va trobar amb Arnold Schoenberg. El va escriure, li va demanar, estem parlant de l'any 1922-23, li va demanar si podia ser el seu alumne. Schoenberg li va respondre que sí, i durant 3-4 anys el va estar seguint entre Viena i Berlín, que és on Schoenberg donava classes. Després va tornar aquí, va estar molt actiu com a investigador, treballant aquí a la Biblioteca de Catalunya, com ja heu sentit, organitzant activitat musical, intentant moure l'avantguarda del seu moment amb els músics que es consideraven, diríem, que tenien més empenta, com podia ser Eduard Toldrà, Baltasar Samper, la Mot de Grignon, Gilbert Camins, és a dir, Blancafort, sé que me'n deixo algun, i va organitzar aquest festival impressionant a l'abril del 1936, on es va estrenar el concert de violí d'Alban Berg, on van assistir figures com Webern, Britten i molts d'altres, però esclar, l'esclat de la guerra el va obligar a exiliar-se. Va ser acollit a Cambridge, per John Maynard Keynes, però també per dos musicòlegs, sobretot per aquests dos musicòlegs, Dent i Trent, que alhora eren hispanistes, tenien un gran interès per la tradició musical hispànica en tota la seva dimensió. Quan va ser a Cambridge va estar acollit per una família de la qual avui tenim una representant aquí, que després coneixerem, la família Hopkinson-Roughton. La BBC el va també promoure, va promoure la seva vena creativa donant-li encàrrecs per guanyar-se la vida, com podia ser la música de pel·lícules, com podia ser la música incidental per al teatre, per a la Royal Shakespeare Company, però també encarregant-li les obres que un compositor que es considera com a tal, doncs vol portar a terme. Encàrrecs de la BBC, encàrrecs dels Estats Units. El vincle entre Anglaterra i els Estats Units va fer possible que, per exemple, Leonard Bernstein li encarregués la seva darrera sinfonia per al 125è aniversari de la Filharmònica de Nova York. Va tenir encàrrecs de la Fundació Koussevitzky, un encàrrec de la mateixa BBC, que va ser la seva segona sinfonia, va estar patrocinada per un català, per un gran mecenes català, que va ser en Rafael Patxot. Parlo una mica en general i molt, diríem, sense una relació cronològica, però perquè ens fem una idea de quina va ser una miqueta quina va ser la seva trajectòria i quin perfil va tenir en el moment en què era acollit a Anglaterra. Com a compositor, jo ara m'extendria molt. Com molts compositors, la seva trajectòria arrenca
de la tradició, verament. La seva primera etapa és música inspirada en les tradicions específicament catalana però també hispànica. A poc el seu interès per la transformació del llenguatge que buscava i que rep de Schoenberg fa que a poc vagi evolucionant el seu llenguatge, una evolució que durarà tota la seva vida. Per tant, la sort que hagi viscut, ell havia nascut el 1996 i va néixer el 1970, la sort d'haver viscut les 3 últimes dècades de la seva vida a Anglaterra va fer possible aquest patrimoni que ens ha deixat d'obres que són referents en les avantguardes de la seva època, però també en la música europea de tots els temps, des del segle XX, per descomptat. No parlem, per tant, d'obres concretes, n'he esmentat alguna, sinó simplement jo deixaré aquí aquesta pinzellada biogràfica que estic segur que completarà molt bé en Carles Duarte i que, sobretot, la completarà la música que escoltarem. Has dit que llegiries i no has llegit, per això. Molt bé, molt bé. Una pinzellada és exactament això. Sempre s'ha de tenir algun roc a la faixa. És evident que una persona que viu entre 3 guerres, marcada per la primera, per la Guerra Civil Espanyola i per la Segona Guerra, arriba a Cambridge i esclata la Segona Guerra Mundial, és un compositor i una persona que viu molt marcada per el context i l'època que li ha tocat viure. En aquest sentit, Carles Duarte et demanaria per aquest context cultural en el qual es va moure Robert Gerhard. Bé, la cultura configura i il·lumina la societat. Robert Gerhard va viure en una època en què se succeïen moviments culturals molt intensos al nostre país al mateix temps que la societat es plantejava reptes des del punt de vista de la construcció social molt rellevants. Diguem-ne, estem parlant de la Renaixença, el modernisme, el noucentisme, ell viu a cavall d'aquesta successió de corrents, de represa. Parlàvem de Felip Pedrell, de vocació de modernitat, aquesta rauxa, i després aquest anhel de construcció d'inspiració clàssica que serà el noucentisme, l'Eugeni d'Ors, etc. Tot això té una projecció molt clara en la vida de Robert Gerhard, que es nodreix d'aquesta vitalitat, d'aquest anhel de represa, de reconnexió amb els corrents més inquiets, més poderosos, més intuïtivament prodigiosos fins i tot que es donaven en aquell context a Europa. Però al mateix temps és una societat sacsejada, com deia, és la societat de la Setmana Tràgica, és la societat del pistolarisme, és la societat que lluita amb ella mateixa per trobar un horitzó en què es pugui configurar una superació d'un món en decadència. És l'esclat de la República que hi viu d'una manera molt directa, que veiem també, diguem-ne, la seva implicació en aquesta casa, com ens ha recordat la directora. Per tant, diguem-ne, ell és fill d'aquest moment d'efervescència, és un moment brillant, és un moment d'interpel·lació, de pensaments que des d'Europa projecten qüestions de fons sobre la identitat i el pensament europeu. Penso en Walter Benjamin, per donar un nom, però podríem anar a altres vessants. Podríem anar a Freud, podríem anar a Einstein, i podríem situar aquesta Europa que lluitava amb ella mateixa per construir una realitat nova,
però que no acabava d'encertar el camí, i que acabava plasmant-se aquesta tensió en conflictes bèl·lics, i aquí, evidentment, d'una manera molt directa, en el fons, com sabeu perfectament, en projecció de conflictes més internacionals. Però Robert Gerhard representa, d'una banda, aquesta continuïtat, aquesta consciència, parlaven de Felip Pedreny, de tot aquest reconeixement en el patrimoni. És un home que treballa sobre textos de Carner, sobre textos de Foll, sobre textos de Ventura Gassol, però també sobre textos de Camus, La pesta. I per tant, diguem-ne, és això el que dona un caràcter tan singular i una força avui tan valuosa, que ens ha de servir també d'alçaprem, des del punt de vista del que representa Robert Gerhard per tots nosaltres. Representa el patrimoni, però representa també la vocació i el compromís amb la modernitat i amb els valors que aspirem que siguin els que defineixen la societat europea. Per tant, un home que s'estima el patrimoni, aquí ho veiem clarament, que s'estima aquest país on ha trobat un espai on desenvolupar la seva creativitat, però que al mateix temps necessita connectar-se íntimament amb el que s'esdevé de més avançat, de més poderós a Europa. Estem en un moment també en què coincideix amb l'orquestra de Pau Casals, i per tant, diguem-ne, és un moment en què musicalment el nostre país tenia una força i una capacitat de projecció i de presència que Robert Gerhard encarnava en aquell moment i que ens convida a encarnar avui. Diguem-ne, el nom de Robert Gerhard ens interpel·la avui pel que representa en aquest doble llenguatge d'arrel i de mirada enllà que ell encarnava d'una forma magistral. Gràcies, Carles. Situat el personatge, ara la gran pregunta. Quan sortim d'aquí, Edmond, què expliquem que és i de què ha de servir la Fundació Robert Gerhard? Després de la reflexió que ens acabes de fer, la justificació d'una fundació que porti el nom de Robert Gerhard és més que evident. Per tot això que acabes de dir, per tot el que representa Robert Gerhard en la nostra història, la història de la nostra comunitat, de Catalunya, però també la història d'Europa. Per tant, per sort, hi ha corrents, malgrat la problemàtica en la que estem immersos constantment, hi ha un substracte de creixement cultural i en el nostre àmbit, el de la música, de creixement musical enorme. A Catalunya, enorme. Per tant, músics, pedagogs, investigadors, en aquest moment coincideix un nucli de gent a Catalunya, també fora de Catalunya, evidentment, a Anglaterra, que mereixen recolzament. No solament el recolzament institucional, que sempre hi és en percentatges que mai són suficients, això ho sabem sempre, però recolzament de veritat, de contribuir a que l'autoestima de tota aquesta gent es converteixi en fets artístics, fets musicals, fets culturals. Els nostres músics necessiten promoció. La música dels nostres compositors necessita promoció. La música de Robert Gerhard, que és el nostre mirall, que és el nostre eix, necessita promoció i difusió. Es toca música de Gerhard, però poca gent la coneix, poca gent hi té accés, perquè se'n toca molt poca. La que es toca, per això, es toca amb gran convicció i amb un gran nivell de compromís artístic, però és molt poca. La Fundació, per tant, neix tenint en compte aquests actius que tenim ara en la nostra societat. Per tant, l'associació es planteja
contribuir a la difusió, contribuir a la promoció, però no sola, sinó en col·laboració, en complicitat amb aquelles institucions, aquelles programacions, aquells espais culturals, musicals, que realment compartiran aquest anhel, però necessiten un motor que hi sigui darrere. Aquest és un dels objectius, l'objectiu central. No solament els músics formats, és a dir, professionals, sinó l'àmbit acadèmic, fonamental, l'acadèmic musical a alt nivell, perquè a alt nivell Gerard encara no ha entrat, a nivell de coneixement en les capes mitjanes i a nivell de descoberta des de l'escola. Des de l'escola. Per tant, aquest és un altre objectiu. L'altre objectiu és la difusió a través de la partitura, de les publicacions, partitures, enregistraments, llibres. Hi ha algun editorial, i alguna que avui ens acompanya en aquesta aventura, que estan compromesos amb aquesta tasca. Per tant, la Fundació en aquest moment obre molts fronts precisament per veure quins seran els fronts fonamentals on hi hem de posar tota l'energia. Ho resumeixo. La promoció i difusió de la música d'en Robert Gerhard i la música catalana, la promoció i difusió dins l'àmbit acadèmic i a través de les publicacions. Tot això té branques i ramificacions. Em deixaré aspectes que potser són crucials, potser sortiran després en alguna de les altres converses que tinguem. De fet, ja no en tindrem cap més, però com a intervencions. Només vull, a tall d'anècdota, només vull esmentar dos noms amb els quals Gerhard va estar molt, molt vinculat. Un és en Joaquim Homs i la família corresponent, que va ser la persona que va fer de pont d'enllaç de Robert Gerhard aquí a Catalunya, i l'altra, la família Gomis, que va fer construir aquesta casa extraordinària a la Ricarda, que tots coneixem, i que li va encarregar obres. En Gerhard en va escriure corresponent als encàrrecs per a aquesta família. Aquestes dues famílies també estan vinculades generosament a la nostra fundació, i volia deixar-ho clar, perquè són dos fils conductors importants de la biografia de Robert Gerhard. Em sembla que amb això faig una introducció que és molt, molt, molt general i la lletra menuda anirà apareixent avui mateix ja i al llarg dels anys que venen. Per tant, gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Durant la nit d'avui sentirem 5 peces musicals de Robert Gerhard que teniu escrites en el programa demà que heu trobat a la cadira, però sí que m'agradaria presentar-vos els artistes que sentirem i escoltarem i gaudirem aquesta nit. Són en Jordi Masó, l'Oriol Estivill, el Dani Ruiz, el Miquel Villalba i en Roger Padullés. Us els presento a tots de cop i així ja ens donem tots per coneguts i els anirem sentint de mica en mica. En Jordi Masó, pianista, escriptor i professor al Conservatori de Granollers, format a Catalunya i Anglaterra. Té més de 60 enregistraments dedicats a la música catalana, alguns fent duo amb en Miquel Villalba. Oriol Estivill és clarinetista, investigador i pedagog. S'ha format a Espanya i a Bèlgica. És fundador de l'Eneagon Ensemble.
fa duo amb el Daniel Ruiz i és l'última generació dels talents artístics importants que tenim al nostre país. El Daniel Ruiz és pianista i pedagog, format a Catalunya i Anglaterra, fa duo, com dèiem, amb l'Oriol Estivill, igual que allò del Leo Messi, recordeu aquests noms, tots recordeu-los, perquè ens sentirem a parlar durant bastant temps. En Miquel Villalba és pianista, investigador i professor a l'Escola de Música de Tarragona. S'ha format a Catalunya, a Montserrat i a Bèlgica. És l'autor de la recerca i l'edició de la versió del piano d'Els Focs de Sant Joan. Acostuma a fer duo amb en Jordi Massó. I en Roger Padullés és tenor, ha fet carrera en els àmbits del lied, de l'oratori i de l'òpera. Avui mateix estava assajant el Tristany i Isolde, que a partir de dilluns podrem veure al Liceu. Format a Catalunya, a Montserrat també, i a Alemanya. És president de l'Associació Amics de la Música de Valls. Té diversos enregistraments, el més recent dels quals sobre les cançons de Baltasar Samper. Jordi Massó, al piano.
Fundació Robert Gerhard, i el secretari de la Fundació és en Xavier Muñoz Puiggròs, que demano que pugi, perquè a més, ell és l'autor del llibre Alice's, dedicat a la família Hopkinson-Rofton, i per tant ens hauries de fer referència no només a la Constitució i al notari d'aquest matí, que és una cosa una mica més avorrida, sinó el que passava en aquella casa fantàstica de Cambridge. Bé, bona nit. Bé, en primer lloc, felicitar-nos a tots plegats d'haver arribat fins al dia d'avui, que ha sigut un treball de mesos, o potser un any i mig, al qual Edmond Colomer, que ha sigut el líder d'aquest projecte, ens va reunir uns quants i ens vam trobar amb la idea de constituir aquesta fundació. No sabíem si arribaríem o no, perquè és una fundació una mica irregular en el sentit que no érem gent molt rica que destinàvem un patrimoni que ja teníem d'avançada en un projecte, sinó que érem gent pobra, amb idees i il·lusions, i per tant posàvem cada un que podia, i per tant ha sigut una feina que ha durat fins avui, que ha arribat l'última aportació, i finalment avui hem aconseguit els 30.000 euros necessaris per constituir la fundació, que és el que la llei exigeix. I per tant estem molt contents d'aquest esforç, que ha sigut un esforç col·lectiu, però que evidentment hi ha moltes idees i molts projectes, i entenem que tindrem suficientment finançament a través de projectes que ja hem anat treballant en el nostre pla de viabilitat, i això anirà bé. Avui hem constituït, per tant, davant del notari Lluís Jou, en persona sensible també a les qüestions culturals, i hem constituït la fundació amb 14 fundadors, ara no recordo si en 14 o 15, però bé, la cosa anava per aquí. Després els direm. Exacte. I bé, aquí és el tret de sortida. I després, pel que fa a la segona part del llibre de l'Alice, bé, jo he arribat a Gerard no a través de la música, sinó a través de la persona, d'en Gerard i sobretot de la seva mecenes, que va ser l'Alice Lawton, que era una metgessa de Cambridge, que era una persona extraordinària, que tenia una gran sensibilitat per totes les coses, per el que era la protecció del medi ambient, la protecció, l'ajut als refugiats, una psiquiatria més humanista perquè era psiquiatra, i era una persona absolutament i excepcionalment altruista, i va configurar a través de la seva casa de Cambridge tot un món d'ajuts i rebia tothom que anaven allà. Evidentment va aparèixer un dia un exiliat, el senyor Robert Gerhard, i ella també de seguida es va trobar a gust amb ell, sobretot també per la seva personalitat d'en Robert Gerhard i de l'Alice, que eren persones que tenien esperits bastant similars, en el sentit que eren persones que volien un món millor, que tenien interessos culturals, interessos per l'art, per la cultura en general, per la filosofia, i Gerhard té aquest aspecte humanista que en Carles Duarte ha explicat amb excel·lència, que de fet ens explica un personatge molt polifacètic que el fa molt atractiu i que ens va entusiasmar a molts conèixer-lo amb ell. En aquest sentit, ell era una persona que també voldria ressaltar un parell de característiques, que era una persona catalanista, malgrat que no va viure gaire a Catalunya, va viure gran part de la seva vida adulta i creativa fora de Catalunya, però que va sentir-se sempre com un català, però és un català que molts catalans ens agrada ser, que és un català obert al món, és un catalanisme progressista i europeista que té sensibilitat per tot el món avançat i de progrés i d'il·lusions i d'idees que ella assumia, i en aquest sentit sí que també podem relacionar-ho amb avui dia, també ho deia el Carles Duarte. Jo he pensat molt, no sé, que estaria molt trist del món que se'ns apropa, d'aquest món que estem vivint, de tensions, de guerres i d'imperialisme, i que d'alguna forma ell també em fa pensar en Robert Gerhard aquesta qüestió. Un altre element que també m'agradaria, una altra característica, és aquest tema que ja hem parlat de polifacètic cultural. Jo una vegada estava a casa l'Alice, allà assegut, hi havia una senyora que jo no coneixia,
i de cop que estava ensenyant unes cartes a uns senyors i de cop i volta aquesta senyora se'n dirigeix en català a mi perquè va veure que era català o va saber que era català i m'ensenya les cartes i unes cartes escrites per Joan Miró dirigides a Robert Gerhard i unes cartes que explicava un projecte cultural. Això em va agradar molt, era el famós projecte Atlan que es va fer a l'Amic de les Arts als anys 30 en la República, que va ser un moment d'efervescència total, com tots sabem, i en aquest grup d'Atlan hi havia arquitectes com en Cert, hi havia poetes com J.B. Foix, hi havia en Gerard i hi havia tot un món de gent i el Miró, evidentment, el Joan Miró. I en aquestes cartes parlaven d'aquests projectes transversals. I aquestes cartes no sé què ha passat, perquè la Pol dic que era molt gran i tal vegada potser ja no era tan brillant com tan espavilada en el sentit de mantenir el patrimoni, doncs els va donar aquestes cartes a aquests senyors davant meu, que eren uns senyors danesos. Jo no sé què ha passat amb això. Però sí que el que em va agradar molt és aquesta transversalitat. I em va cridant a mi l'atenció, com a persona que jo no soc del món de la música, que com és que el Miró era tan famós i el Gerhard no era famós i no era tan conegut i que costava tant d'entendre. Algú em va explicar que som més tolerants amb l'art per acceptar l'art abstracte i en canvi ens costa molt més acceptar la música abstracta o que li manca una certa melodia. I aquest potser ha estat el problema que ha arrossegat en Gerhard i que molt probablement la nostra fundació ajudarà a trencar amb això, perquè ara escoltant mateix a Jordi Miró he trobat una cosa magnífica, sincerament, i crec que això val la pena insistir-hi. I bé, i un parell de coses més, ja acabant. Ràpidament. Dues coses. Una és que una de les obres d'en Gerhard és Pandora, dedicat a la doctora Alice Rawton, que l'Alice va aconseguir posar d'acord el Bayard Joust alemany del Dancer Theater amb en Robert Gerhard i van fer una obra molt interessant i la van dedicar a l'Alice. I acabant ja, l'any 92, em sembla, es va voler fer una obra de teatre a la Duenya al Liceu de Barcelona. L'Alice, l'àvia de Rosmond, va venir aquí com a marmesona i com a hereu dels drets d'en Gerhard, va venir, es va instal·lar en un palco i la llum es va apagar. I no es va poder fer l'obra i van tenir que fer un altre dia. I me'n recordo que hi havia un director general de música de la Generalitat, em sembla que es deia Maluquer, que va dir Gerhard continua tenint dificultats per tornar a Catalunya. Esperem que aquestes dificultats finalment es trenquin amb l'acte que avui hem fet. Moltes gràcies. Magnífica anècdota. Gràcies, Xavier. Sentim la sonata per clarinet i piano, com vulgueu.
Arribem a un moment que ens fa especial il·lusió i li demano a l'Edmond Colomer que pugi, sisplau, per presentar-nos a la senyora Rosamond Roughton, que ha vingut especialment des d'Anglaterra, des de Cambridge, i és la marmessora del llegat del Robert Gerhard. Tot vostre. We are welcoming Rosamond, who belongs, as we said before, she belongs to the family Hopkinson Roughton. From the first minute we met, we felt that we were aiming the same goals, which was to make Robert Gerhard name, to give him the place that should have. She was very keen, is the right word, on our foundation. She made a very nice contribution. She's going to belong to our board of trustees. So we welcome you and thank you for being here. Thank you. Thank you. Gracias. Good evening. Thank you, Edmund. So I'm Rosamond Roughton. Javier has talked about the friendship between Roberto and Alice Roughton, and I am her granddaughter. Forgive me that I speak in English and not Catalan, so I'm sorry. Next time my Catalan will be improved. So I didn't know Roberto. I was too young when he died, but he was one of many people that were part of the community of my grandmother's. Javier has said the house, she welcomed refugees, struggling academics, people from all over the world, and every Sunday she held an open house. So the house was open for anybody and everybody in Cambridge could come and have an informal supper. And already this evening I have met some more people who used to come to supper at number 9, at 9 Adams Road. As a child, we spent, all of us, all the grandchildren, we spent all our holidays at the big house in Cambridge. And so we had the opportunity to meet great musicians, academics, politicians, but also people struggling with mental illness, people who were destitute, people who needed a home in whatever sense that meant to them. It was an incredibly sort of exciting and felt a very sophisticated world to be part of. And I didn't realize how special it was until I became older and realized not everybody in the world lives in that kind of community. So Poldy, she was an absolute fixture, a main part of my childhood. I think after Roberto died, she used to come to our house a lot, and she was always sat at the big kitchen table, talking, telling stories from another era. But I like to think I do have a personal connection with Roberto. When Poldy died, the piano from their house, they lived close by in Cambridge, came to my aunt, and my aunt left it to me, and I have just had it restored. It is I'm not a professional musician, but I'm a very enthusiastic amateur pianist. And it is a beautiful rosewood Steinway. It's 1896, a Hamburg Steinway. It's absolutely gorgeous. And so it stands majestically in our house in Huddersfield, in England, where I live. When Poldy died, she left the rights to Roberto's music to my beloved aunt, Rosemary Summers. And Rosemary worked hard in England to promote his music. She visited us many times in Huddersfield, where we have the Huddersfield Contemporary Music Festival, and to promote his work.
And when Rosemary died, my brother Julian and I are now the executors of her estate. So we were absolutely delighted when Edmund approached us through various people. He found us, and Edmund said, talk to us about the establishment of this foundation. And I would like to pay tribute to Edmund for your astonishing, optimistic, visionary, and persistent leadership to get to this place. So thank you. Thank you. So really, my grandmother Alice, my aunt Rosemary, my father Geoffrey, they would all have been so thrilled about this foundation and about today. So I really sort of speak for them as well as for all of our family now. My grandmother believed in peace. She fought hard for peace all her life. And I think for me, shared culture, sharing culture, sharing music, that is what brings out the humanity in all of us. So for me, I am delighted on behalf of the Rowton family to support the foundation, to promote Roberto's music, but also I hope through our support that we promote and embody friendship between nations, amistad entre naciones. So, gracias.
Robert Gerhard, en tant que un dels compositors més importants de la segona meitat del segle XX, és un català universal i, per tant, també un vallenc universal. Demanem a la il·lustríssima senyora Dolors Ferrer, alcaldessa de Valls, que ens parli d'aquest valor afegit que dona Robert Gerhard a la seva localitat. Gràcies. Bé, molt bon vespre a tots i a totes. Soy Edmond Colomer, president de la Fundació, ara sí que ja ho podem dir, patrons de la Fundació, autoritats, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Valls, que també ens acompanya. I volia fer una salutació especial al vicepresident de l'Institut d'Estudis Vallencs, a la seva vicepresidenta, que avui ens acompanya, a la Junta Directiva, que avui també està aquí. Jo els he de dir que com a alcaldessa i com a vallenca, que és un honor poder compartir amb tots vostès aquest acte de presentació de la Fundació de Robert Gerhard. Per la ciutat de Valls i també pel nostre país, aquest és un acte, jo diria que de gran rellevància, en el que no només parlem de memòria, sinó que sobretot parlem de continuïtat, de compromís i de projecció. Abans s'ha dit, parlar de Robert Gerhard és parlar d'un músic universal, d'un creador que va portar la seva obra arreu del món, però també és parlar d'un vallenc il·lustre, d'un home que forma part del millor patrimoni humà que té la nostra ciutat. Gerhard és un d'aquells grans universals que hem donat com a país i això ho hem de recordar i ho hem de reivindicar. Des d'abans la ciutat que el va veure néixer i créixer, Gerhard no és només un nom del passat, sinó que és una figura viva que cal estudiar, explicar, interpretar i sobretot cal compartir. I en aquest camí el nostre compromís com a ciutat, per tal que el paper de Valls, en col·laboració amb la Fundació, sigui determinant. Permetin-me que faci un reconeixement molt explícit a l'Institut d'Estudis Vallencs. L'IEF ha estat durant dècades una institució clau en la divulgació rigorosa i constant de la figura de Robert Gerhard. Amb una feina discreta però persistent, l'Institut ha sabut entendre que reivindicar Gerhard era fer cultura en majúscules, era fer ciutat i era assumir una responsabilitat col·lectiva amb el nostre patrimoni humà. Publicacions, recerca, commemoracions, el Fons Gerhard, l'Espai Gerhard, tot plegat, tots aquests grans projectes responen a una mateixa voluntat i a un mateix objectiu, que des de Valls es projecti al món aquest llegat universal. Com a alcaldessa volia agrair també la determinació i el treball incansable de l'Edmond Colomer. El seu paper ha estat sempre decidit, constant i generós. Amb el seu coneixement, la seva autoritat i passió ha estat una veu imprescindible en la reivindicació de Robert Gerhard, contribuint de manera decisiva a situar-lo en el lloc que li correspon. I des de Valls i en nom de la ciutat, el nostre més sincer agraïment al món. La Fundació Robert Gerhard neix, doncs, en un moment clau. Neix per sumar, per ordenar, per projectar i per garantir futur. I neix també en un context en què Valls continua fent passos ferms per enfortir el vincle entre la música, l'educació i la ciutat. Acabo ja. Això que no hi hagi faristol, l'enfortem per dins. Que aquesta fundació sigui un espai viu, obert, exigent i compartit, que sigui una eina al servei de la cultura i del país i que des de Barcelona, des de Valls i des del món, continuem fent possible que l'obra de Robert Gerhard segueixi sonant amb força, amb rigor i amb futur. Deixeu-me fer un punt a part que m'he deixat de saludar una persona molt important, un vallenc que avui es troba aquí com és el nostre tenor, el Roger Padullés, que m'he deixat de saludar. Gràcies per ser-hi, Roger. Ara quan t'hi havia pensat. Acabo. Per tant, celebrem aquesta fundació amb els millors desitjos que aquesta nova fundació i el nostre compromís com a ciutat de participar-hi i serem per participar amb vosaltres en primera línia i de manera col·lectiva. Per tant, a tots i a totes felicitem-nos, moltes felicitats, molta sort i molts encerts. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sentim, doncs, Roger Padullés.
La ximbomba ja és passada, jo que volia ballar, jo que volia ballar. I ma mare em fa filar cada vespre una fuada, cada vespre una fuada. Ja no sona ni sonarà, ja no sona ni sonarà. Perquè té sa pell de ca i sa canya que no és bona, i sa canya que no és bona. De casar-me mare ho havia pensat, m'és discorro ara treure-m'ho del cap, car totes les dones són plenes de verí, val més que no em casi, m'estic a fadrí, val més que no em casi, m'estic a tot sol, a l'estiu a l'ombra i a l'hivern al sol. No casant-me mare ho tinc arreglat, sempre pa a la taula i cap mal de cap. Fora, doncs, les dones i visca el bon vi, val més que no em casi, m'estic a fadrí, val més que no em casi, m'estic a tot sol, a l'estiu a l'ombra i a l'hivern al sol. Si n'havia 3 o 4 que em ballaven dins un sac, l'un era el senyor Batlle, l'altre el regidor en cap. Jo que no ballo ni tromfo amb dones, jo que no ballo ni tromfo amb cap. També n'hi havia el nap que ballava més que cap, ja m'ha vingut el dimoni i se n'ha emportat el sac. Jo que no ballo ni tromfo amb dones, jo que no ballo ni tromfo amb cap. Dimanche sur la lande
j'accompagne mes moutons, et les cloches de Guérande sonnent à tous les tours. Mais sitôt que ma bergère m'a rejoint, nous repartons, les éclairs l'âme légère, et puis nous nous arrêtons. Dans la courtile de ma mère, j'ai pilé les gros pommiers. La photo semble très claire, j'en conviens tout le premier. Mais si c'est pour Yolande et pour ce que coutumier, la faute n'est pas si grande qu'on ne puisse l'oublier. Petit baiser sincère, Yolande, s'il vous plaît, laisse ce brin de bruyère, autrement ce serait laid. Cela n'en fait pas la peine, si ne c'est pas pour de vrai, qu'est-ce qu'on peut c'est pour semaine, surtout qu'on le pourrait. Nous étions trois jeunes fillettes qui toutes trois avons amis, dont j'en ai toi la plus jeunette de mes amours ne peut juiller. Je m'en allois au poissolette, et sinon savoir le chemin, tout le chercher qu'à les trouver, des sols à n'aube pas fleurir. Il n'est pas beau, mais il est riche, et s'il n'est pas mon plaisir, je m'aimerais mieux celui qui j'aime, ne te valant qu'en Parisie. Si tu le prends et qu'il soit riche, il te le conviendra servir et te dira, méchante femme, tu n'as vois rien quand je t'ai pris. Si tu prends celui que tu aimes, toi jouiras à ton plaisir et te dira, ma mesdames, il n'est que vivre son désir.
C'est à l'Etterbach où l'on danse sans cesse qu'il faut le dimanche nous voir. La valse nous pousse, la flûte nous presse, voyez voler le ruban noir. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. C'est à l'Etterbach où l'on danse sans cesse que mon frisonnier s'est perdu. Allons, sauve Dieu, puisqu'il faut que je rentre, bien vivre et qu'il me soit rendu. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. C'est à l'Etterbach où l'on danse sans cesse que j'ai perdu mon jeune cœur. J'y viens retourner, maison belle mariée, je montrerai qui a mon cœur. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bé, acabem. Aquí fa un fred que sembla Cambridge. Ens hem posat el jerseiet del Robert Gerhard. Avui ens hauria anat bé tots plegats. Una fundació, com tots sabeu, és un munt de bona fe, és un grapat d'hores de dedicació, és molta bona voluntat per part de molta gent diversa durant molt temps, però també és un finançament sense el qual no s'arriba a fer una fundació. Per tant, no podem tancar l'acte sense agrair l'aportació dels fundadors, sense presentar i destacar qui són a partir d'avui els membres del patronat i agrair a l'equip impulsor tota aquesta feina que ha fet durant més d'un any i mig pràcticament a l'ombra. A l'equip impulsor han estat l'Edmond Colomer i Soler, en Martí Ferrer i Bosch, la Marita Gomis Bertran, en Jordi Masó, en Xavier Muñoz Puiggròs, la Margarida Ullate i Estanyol i en Miquel Villalba. Qui han estat els fundadors? Els dic per ordre alfabètic, no per ordre d'aportació. Ajuntament de Valls, representat per la il·lustríssima Dolors Ferrer. L'Associació Amics de la Música de Valls, representada per Roger Padollers. La Maria Lluïsa Verdún Ortiz, el Xavier Bosch i Sánchez, l'Edmond Colomer i Soler, en Carles Duarte i Montserrat, en Ferran Gerard Masquer, Ficta, Edicions i Produccions Societat Limitada, representada per Martí Ferrer i Bosch. Els hereus de Joaquim Oms, Miquel Taverna i Oms i Joan Taverna i Oms. La Marita Gomis Bertran. L'Institut d'Estudis Vallencs, representats per Jordi Mandoli. En Xavier Muñoz Puiggròs, la Rosa Monrofton, en Josep Maria Selva Martí i la Margarida Ullate i Estanyol. I a partir d'avui, el patronat de la Fundació Robert Gerhard queda configurat de la manera següent. El president n'és Edmond Colomer. En Xavier Muñoz Puiggròs farà les tasques de secretari i la Marita Gómez Bertran la tresorera. Els 6 vocals són Carles Castells i Oliveres, Carles Duarte i Montserrat, l'Institut d'Estudis Vallencs, representats per Jordi Mandoli, en Ferran Gerard Masquer, la Rosa Monrofton i la Margarida Ullate i Estanyol. Hem dit al inici de l'acte que la família Gerhard va començar a Valls en el negoci del vi. Hem d'acabar, doncs, celebrant-ho amb una copa de cava per gentilesa de la família Oliveda
i amb una copa de vi que a més té un nom que fa molt pel dodecafonisme, que són les 12 notes. Quin nom tan bonic per un vi. Gràcies a tots per venir i llarga vida a la Fundació Robert Gerhard. Gràcies, bona nit.